Estimats parpaius, un missatge important abans de començar aquest video. Just per vull dir que he perdut l'accés al meu compte d'Instagram. Jo soy una persona que per força causes he perdut l'accés del meu Instagram, a co fa que, se respondi pas più, és pas que m'interessun pas più les vostres demandes, és sonque que la podi pas più veure, donc és un poc complicat per jo perquè he degut renunciar a tot ce que era sul compte, ma n'he creat un nouvel que és aquí e que és lo sul que és l'oficial, lo vertadier per veure ce que posti, ce que mandi e per me poder parlar directament. Donc, a partir d'ara, lo meu compte d'Instagram vertadier és aquest e pas più l'ancià. Pa aquí, buono video! A la vez, sembra che questo video era esperato che sperato perché conti pas più il numero di persone che mi hanno demandato di spiegare così si può consigliare in un sito Lengodusia. E dunque, davanti alla pressione popolare, hai deciso di creare questa serie per spiegare pau a pau così possiamo parlare e consigliare i verbi dell'un sito Lengodusia. E dunque, ho avete visto, andiamo a parlare del presente. Lo present és un temps trasc important per a que permet d'evocar tot ce que pertoca a l'actualitat, a ce que se devano ara mateix. En un citar, los verbs són destacats en tres grups. Los verbs en AR, com passar, los verbs en IR, com sentir, e los verbs en ER o RE, come balè o battere. Come in tutte le lingue romanes, la forma del verbo conjugat és variable en funció de la persona. Valent a dire que quan eu parli, el verb serà conjugat d'un modo diferent que quan tu parlos. E serà encara mai diferent quan nosaltres parlam. En un citar, els pronoms personals són eu, tu, el o elo al femení. Nosaltres o nosaltres al femení. Vosaltres o vosaltres al femení. Eles o elos. Eu, tu, el, elo, nosaltres, nosaltres, vosaltres, vosaltres, eles, elos. E a tal, cada persona ha la seva terminació pròpia. Vol dire che abbiamo chitomen pas besoin d'emplegar il pronom personal per saber de qui se n'ha parlat. Ma en realitat, come in italià, come in castellà, come in català, il pronom personal pot essere plau utile per insistir su una causa. Per exemple, eu te disi aquò. Per a che vuoi insistir sul fatto che eu tu disi. És aquò l'idea. Per i verbs de la primera conjugació, en AR, les terminacions particulars són aquests. I, os, o, an, as, un, que s'escriu amb una A. Aquí avete pogut veure que a costat de vosaltres e vosaltres hi ha un altre mot, que és el mot vos. És idèntic al femení i al masculí. E de fet, aquest vos és una forma que s'emplega per parlar d'un biais formal, a una persona que respectant. E se conjuga exactament del mateix biais que vosaltres e vosaltres. Al present de l'indicatiu, els verbs regulars se conjuguen tots del mateix biais. Cal prene lo radical mai la terminació particular de la persona. A tal, per conjugar un verb del primer grup, com passar, cal prene
l'ur radical, pas, e li apundre la terminasu tipico de cada persuno. Acobalio, eu passi, tu passos, el, elo, passo, nosaltres, nosaltres, passant, amb una accentuació sur la seconda síl·laba. Vosaltres o vosaltres passàs, amb una accentuació similar. E en fi, eles o elos passun, amb una A que se dis com una O. Passi, passos, passo, passant, passàs, passo. Pels verbs en ER o RE, les terminasus particularos són aquestos. I, es, n'y a pas, en, es, un, que s'escriu aquest cop amb una O. Se preni l'exemple del verb batre, aquí sóc avent. Eu bati, tu bates, el bat, nosaltres batem, amb l'accentuació sur la darrière síl·laba. Vosaltres batès, que fa tu parier. Eles batum, que s'escriu aquest cop amb una O. Bati, bates, bat, baten, batés, batum. Los verbs de la seconda conjugació, en IR, són un bussi diferent. Sa que là guardaran determinasus identicos. La sola differència és que porten ce que se dis un suffixe. Vol dire que en plaço de botar sonque la terminació, com per vosaltres, caldrà també apondre lo su is. És quelcom que pot semblar un bussi complicat, sobretot a la debut, quan s'és a aprendre la llengua, ma en realitat, un cop que seràs acostumats, vull poder dir que és quelcom que se farà gairebé tot sol i que serà plaïsit. Per exemple, amb el verb finir, la conjugació se fa a tal. Eu finissi. Eu finissi. Aquí, per exemple, lo radical, la terminació caracteristica de la primiera persona, I, mai lo suffixe en is. E après, se fa exactament so parier amb totes les persones. Tu finisses. El, elo, finís. Nosaltres, nosaltres, finissem, amb l'accentuació sur la darrière síl·laba, com tot su. Vosaltres, vosaltres, finissès, amb l'accentuació que és exactament la mateixa que per nosaltres i nosaltres. Eles, elos, finissu. Finissi, finisses, finís, finissen, finissès, finissu. E això nous permet de fer un tableau recapitulatiu de totes les terminacions dels verbs occitans que són regulars al present.
Estimats amics, vaqui per uei, avem acabat de parlar dels verbs regulars en un citat lengoducià. Esperi com tot su que vos ha agradat, que vos ha ajudat e sobretot que vos ha motivat per la seguido, perché ara adesso a preparar le video sul futur e sul passat de seguir, perché mi podi pas restare aquí, ho sabes pla. E dunque, speri de voi tornar a trobar per la seguido e veieu en esperat voi dir, come tot su, aplaleu e buona revisius.